Bona nit. Quan es fa fosc, a les profunditats del mar, l'activitat augmenta, perquè és l'hora en què molts peixos surten a caçar. Per això a molts submarinistes els agrada fer immersió nocturna. L'únic que han de tenir en compte és seguir unes normes de seguretat específiques a causa de la falta de llum natural. 2 milles aproximadament no arriba i... Aquests submarinistes surten a fer immersió nocturna. El Centre de Busseig Manití de Barcelona ha organitzat una visita a les barres submarines de Mataró i tots els clients als quals els agrada capbussar-se de nit s'han apuntat a la sortida. Tot i que la tècnica per fer immersió nocturna no difereix gaire de la que es fa servir durant el dia, els experts recomanen prendre una sèrie de precaucions extres per garantir la seguretat del submarinista. Però el més important per fer una immersió de nit és la il·luminació, vull dir, tant per poder veure com per anar localitzat. L'important és portar una doble font de llum, per si falla una, i després una senyalització darrere, que pot ser o bé un sosflat d'aquests que van fent impactes, o bé una llum química, que és el més durador i que no té avaria possible. Una cosa és perquè disfruti la persona i pugui veure el fons, i l'altra és per senyalització, si hi ha una emergència i sortís fora de l'embarcació, pugui ser localitzat pels seus companys. Quan arriben a l'indret escollit, l'instructor observa l'estat del mar i dona els últims consells als submarinistes abans no saltin a l'aigua. Teniu un cap aquí i un cap allà per la corrent, però per no tindre que lluitar, tireu-vos el més cap a la proa que pugueu, tu també. No salteu per aquí darrere, salteu enganxats a la proa. No allunyar-se del company d'immersió i bussejar per zones molt més petites són altres precaucions que s'han de prendre si es vol fer immersió de nit. No es tracta d'un tipus d'immersió complicada, però els instructors demanen que l'experiència com a submarinista sigui una mica superior. Recomanen creure's el segon nivell d'immersió i, si és possible, fer l'especialitat de nocturna. Un cop sota l'aigua s'inicia un viatge d'1 hora i mitja a un fons infinit. Una infinitat que només es trenca gràcies als petits rajos de llum que desprenen les llanternes dels submarinistes. Però la immersió de nit, a part que pugui tindre una mica més d'estrès o una mica més d'incògnita, el que té és que és completament diferent. La simple manera de veure les coses ja és diferent. Això és com conduir de dia o conduir de nit. Tu fixes molt més la vista amb les coses perquè el teu camp de visió és molt més reduït a el que il·lumina la llum. Després també la il·luminació que nosaltres portem dona un color en el fons molt més natural i maco que no la il·luminació que hi ha durant el dia pels rajos solars que es va perdent i que té una tonalitat diferent. Llavors vius el color real completament. Llavors amb l'aspecte animal, a la nit, tots aquests animals que de dia estan tan recelosos, sobretot els grossos que estan amagats en els forats, el que tenen és que surten a caçar, és l'hora de menjar, i com que no hi ha, visió, tenen més avantatges i es van menjant el peix petit. El peix petit costa més de veure a la nit i el peix gros és el que tu, que estàs acostumat a anar mirant-los en els forats i buscar-los, se't passegen per sobre la pedra. A part de que peixos que estan durant el dia per la sorra que no veiem, que estan molt allunyats, venen a la pedra a caçar i a menjar. Llavors hi ha una fauna molt diferent de dia que de nit. Una fauna, uns colors i una llum diferents. Una solitud, una tranquil·litat i una foscor insuperables. La suma de totes aquestes particularitats conforma un tipus d'immersió que tots els que la practiquen coincideixen a qualificar de relaxant i al mateix temps molt seductora. Si volen més informació poden consultar la web tvcatalunya.com/vacances, on també trobaran un concurs de fotografia. Demà farem un viatge en vídeo al Pakistan. Bona nit.